Els Reis Mags d'Orient tornaran a arribar a Tortosa pel riu Ebre. Després d'un any sense cavalcada en moviment, la capital del Baix Ebre la recupera perquè els més menuts puguen tornar a rebre els Reis Mags i gaudir d'un dels dies més esperats de l'any. Així les coses, després d'un llarg viatge, els Reis tocaran terra a l'embarcador del mercat cap a les 5 i mitja de la tarda del 5 de desembre. Des d'allí aniran fins al pessebre vivent de Ferreries. Cap a les 6 i mitja, a la plaça de l'Ajuntament, arribarà un dels moments més esperats i necessari, quan l'alcaldessa Meritxell Roger entregarà als Reis les claus de la ciutat perquè puguin entrar a cada casa i repartir els regals. Amb tot el necessari serà llavors quan Ses Majestats iniciaran la cavalcada fins a la plaça del Carrilet, al davant del cap del temple. És la diferència que hem fet respecte als altres anys, és que els altres anys, anys normals, perquè ens entenguem sense pandèmia, la finalització de la cavalcada era al Parc Teodor González, amb l'entrega de regals, en un lloc on s'hi congregava molta gent. El que fem és que això ja no ho farem, per la situació que hi ha de pandèmia, no hi ha entregues de regals, tampoc tenim caramels enguany, però sí que els Reis podran passar per tota l'Avinguda de Generalitat i el que fem és allargar el recorregut fins a la plaça del Carrilet per tal de que tothom tingui més espai i pugui disposar de més mesures de seguretat pel que fa a la pandèmia, tot i recordar que s'ha de portar mascareta i que s'ha de mantindre també les distàncies. Per animar la festa, la cavalcada d'enguany estarà ambientada en una temàtica musical de Disney i els clàssics del Rei León, Aladdin i Frozen. Tot això serà possible gràcies a la col·laboració d'uns 250 voluntaris de totes les entitats culturals de la ciutat. Abans del dia 5, els patges reials també visitaran Tortosa per recollir les cartes i que els Reis puguen fer realitat els desitjos. Serà el dilluns dia 3 a les 7 de la tarda a la plaça de l'Ajuntament.